Aviam, parlem amb claredat. Aquests dies s'està parlant molt dels lloguers i dels preus del lloguer, i estic veient un munt de tonteries per internet. Aquí un exemple. He tapat el seu arroba perquè tampoc és plan de que tothom vagi aquí a atacar ara mateix, Diu, clar que sí, jo pago 1.200 d'hipoteca i tu alquilo per 800. I si se't trenca alguna cosa, també t'ho pago. IBI, comunitat, bla, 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 bla. Aviam, de debò et penses que tot i així no surts guanyant? Siguem clars, el cost de la hipoteca no és un cost que el propietari hagi de repercutir en el preu del lloguer. M'explico en un exemple. Suposem que tu tens un pis en propietat. Pagat. Totalment pagat. Ja no deus res. És teu. El manteniment que tu tindràs d'aquest pis a l'any, què serà? Calculem. IBI, impostos municipals, despeses, coses que es trenquen, comunitat... Què et pot costar al final? 5.000? 6.000 euros l'any? Posem uns 500 euros al mes. Que ja és dir, Doncs perfectament el podries posar a 600 euros al mes. 650, 700 si m'apures, que ja és molt. Que estàs pagant una hipoteca de 800 euros? És cosa teva. Anem a posar ara el mateix exemple. Suposem que tens uns gastos de 500 euros al mes, com hem dit fa un moment, i li sumem els 800 euros de la hipoteca que tu estàs pagant. Diguem que t'estàs gastant 1.300 euros al mes. Què fem? Posem aquest pis de lloguer també a 1.300? Et vindran tots aquests i et diran jo per no guanyar res no el poso en lloguer. Perquè clar, si jo m'estic gastant 1.300 i m'ha pagat 1.300 no guanyo res. No perdoni, estàs obtenint uns beneficis de 800 euros al mes, És a dir, el que t'està costant la hipoteca. Perquè tu amb aquests diners estàs amortitzant una hipoteca, estàs amortitzant un deute. I d'aquí 10, 15 o 20 anys, el temps que tu hagis firmat aquesta hipoteca, aquesta propietat serà teva. I no hauràs pagat un duro per ella i tindràs què? Un pis que val què? 150, 200.000 euros, que tu, quan hagis acabat de pagar aquesta hipoteca, tu aquest pis el pots vendre. I això sense comptar que el valor d'aquesta propietat no augmenti amb els anys. I em diran, no, és que el valor de la propietat pot baixar, no té per què sempre està pujant els preus. Bueno, és igual, ja pot baixar tot el que vulguis que continuaràs guanyant, perquè tu d'aquesta propietat no has pagat res. I ara, després de dir això, em vindran i em diran, bueno, doncs que jo he hagut de pagar una entrada, uns interessos, un no sé què... Estem en les mateixes. Que pagues una entrada de 60.000 euros i després la hipoteca? Si el lloguer el poses pel preu de la hipoteca més tots els costos, quan acabis de pagar aquesta hipoteca, què hauràs pagat? 60.000 euros per tenir un pis? Que val molt més? Però no, clar, estem normalitzant que aquest senyoro es compri un pis per 60.000 euros i que la hipoteca el pagui l'inquilí, la persona que està llogant aquell pis. Llavors te surten i te diuen, no, clar, és que jo el pis el llogaré per lo que em costa la hipoteca, per lo que em costen els gastos i encara haig de posar un benefici, perquè és que si no tinc beneficis no em serveix de res. Llavors què? 800 euros d'hipoteca, 500 de gastos, li posem un benefici que lloguem el pis a 1.500 euros. 1.500 euros per què? Perquè la persona que t'està llogant el pis et pagui la hipoteca, et pagui tots els costos derivats d'aquest pis i a més tu t'estiguis embutxacant 200 euros per teus capritxos per no fer absolutament res. Aquesta persona haurà comprat un pis amb una entrada de 60.000 euros i d'aquí 20 anys haurà guanyat 48.000 euros si és que n'hi ha posat un benefici de 200 euros al mes i a més tindrà un pis pagat. Llavors no estem parlant d'un benefici d'un 5, d'un 10%, d'aquests dels 1.300 als 1.500 que són 200 euros al mes. Això no és el benefici. Estem parlant d'un benefici del més del 400%, perquè de 60.000 euros que tu has pagat d'entrada per aquest pis, d'aquí 20 anys tu tindràs un pis que valdrà més de 200.000 i a més hauràs guanyat aquests 48.000 euros de beneficis repartits en cada mes. És a dir, de 60.000 tu tindràs una cosa que valdrà què? 200 i pico, 300.000 euros? Això és molt percentatge de més de benefici. El seu marge de benefici no són aquests 200 euros que t'apuja cada mes. I no oblidem, aquesta persona no està produint res. La constructora produeix pisos, construeix pisos que després els ven, fa un producte. Però aquest intermediari no produeix absolutament res. Què s'hauria de fer? Aviam, no ho sé, però per mi la solució és molt radical. Per mi el preu d'un lloguer hauria de ser el cost que té mantenir aquesta vivenda més si vols un percentatge de benefici anual. És a dir, el que hem dit abans, si tu això te costa uns 5.000, 6.000 euros mantenir cada any entre impostos, comunitat i despeses derivades i tot plegat, doncs el llogues per 500 euros, t'hi poses un benefici de 100 euros cada mes, que són 1.200 l'any, i aquí ja tens un benefici. I insisteixo, la hipoteca que tu paguis per aquest pis no és un cost de manteniment d'aquest pis. És un préstec que tu tens. Si vols invertir, inverteix. Compra't una vivenda, lloga-la i extreu-ne uns beneficis. Et gastes els teus calés per després tenir aquests beneficis. Ara,
no demanis que aquesta inversió te la paguin els demés. No demanis que la teva inversió la pagui una persona que està llogant el pis. Hi ha prou d'aquesta broma.